Doncs l'Iran, com sempre, està en l'actualitat. Ahir justament van passar dues coses. Una era que van detenir el director de la maratona perquè va permetre que les dones poguessin córrer sense vel, i a la nit hi va haver una concentració pel 7è dia de la mort d'aquest activista pels drets humans i la liderava la Narges Mohammadi, que és la Premi Nobel de la Pau del 2023. Doncs el règim ha detingut a ella i a la resta de la gent que estava allà. Vull dir, avui encara a l'Iran existeix una repressió immensa i brutal contra qualsevol dissidència. No, i és el que parlàvem, no només és de lluitar contra aquesta repressió literal, sinó contra el fet de que és tan contínua que les notícies fa que aquesta solidaritat global pugui desinflar-se o pugui oblidar-se de que hi ha una qüestió urgent i dramàtica, no? Com passa també possiblement amb el genocidi a Gaza. Llavors estem davant d'uns tipus d'esdeveniments que reclamen una consciència continuada, però també te recorden que no pots deixar de participar. Correcte. No? Que jo crec que és el que ha passat aquí també amb l'exposició de Tere i amb el treball que hem pogut fer les tres juntes, que estem en un treball que no és simplement una exposició puntual, és un espai per intentar crear des d'aquí moments de solidaritat, moments d'atenció cap a un problema que és continu. Exacte. Perquè el tema és justament que nosaltres no ens adonem, jo com a mitja diàspora, no ens adonem de la importància que tenen aquests actes, des de l'exposició de la Tere, la catifa col·laborativa, perquè ens permet elevar la consciència a la gent i ens permet mantenir el focus en un espai en el qual, per l'emergència informativa, a vegades ens oblidem que l'Iran s'està lluitant ara mateix pels drets universals bàsics, que les dones que estan liderant aquest moviment el que volen és ser lliures de poder donar-se la mà amb qui vulguin, de poder cantar en públic, coses que fins ara estan prohibides i que el règim l'única cosa que fa és reprimir la població i tenim desenes de milers de persones a les presons a punt de ser executades, en perill d'execució, amb judicis falsos, amb proves que no són reals, i tot això és necessari que encara se segueixi donant veu a les seves demandes, no? De les dones valentes iranianes, perquè al final el moviment Dona, Vida i Llibertat no solament és per l'Iran, sinó que pot ser un far d'esperança per a altres països i altres dones, no? Bueno, Anaïta, tu ets l'esperança nostra aquí perquè és la que mantens, en certa manera, una clarividència respecte a tot el procés històric d'Iran des de la revolució fins als nostres dies i fins i tot abans, perquè en el treball de Tere el que he trobat jo molt bonic és com ella entén que refer la història d'Iran és un exercici que no l'acabaràs de fer de manera rigorosa com ho faria un historiador, un expert, però que cal fer-lo per entendre la complexitat d'un país, per entendre la complexitat d'una cultura. Però després l'altra cara d'aquest problema, que a mi em sembla molt interessant, és com, diguéssim, el moviment Dona, Vida, Llibertat posa el focus en el fet de que no hi ha democràcia sense que les dones tinguin tots els drets complets i reconeguts. I si hi ha una mínima mancança de drets pel que fa a les dones, la democràcia no és completa. Aleshores, això jo crec que és un bon motiu per pensar que no és només un problema de l'Iran, és un problema també de les nostres democràcies. Com aquell que diu Déu no vulgui, però a vegades estem aquí molt a prop de que la nostra democràcia tampoc sigui una democràcia completa. Exacte. Perquè els drets de les dones tampoc són complets. O corren el perill. O estan en risc o estan qüestionats, simplement el fet de qüestionar-los. Justament a la feina de la Tere, que és aquesta interpretació i aproximació a una realitat d'un país que moltes vegades ens fa molt lluny, ens permet fer-nos nostres algunes demandes perquè ens n'adonem que la diàspora iraniana o qualsevol diàspora al final el que ha de fer solament és ser corretja de transmissió i esperança per la gent que està allà i està silenciada. I la Tere amb la seva art aconsegueix que tothom se senti implicat i tothom entengui
que la situació, tant allà com aquí, pot controlar i que hi ha molts nexes d'unió perquè les vinyetes de la Tere arriben a tocar molts aspectes, molts àmbits. La corrupció institucionalitzada, la destrucció del medi ambient, les destruccions dels animals, la situació de les dones, de les que estan empresonades, les manipulacions informatives, la història de l'Iran molt abans de la Revolució Islàmica, però que permet entendre per què s'ha arribat aquí. Tot això ha aconseguit la Tere amb la seva interpretació unir un discurs que podria ser solament artístic amb una crida global per la solidaritat. Sí, jo sempre que hem parlat del treball de Tere penso que fa una reivindicació d'una ciutadania global. Perquè clar, quan pensem en la ciutadania és una ciutadania sempre lligada a una ciutat, lligada a una nació, però en aquest cas et veus obligat a reconèixer una altra escala de consciència col·lectiva, que és aquesta ciutadania global. I aquí també entren qüestions de qui té dret a parlar d'això i qui no té dret a parlar. Moltes vegades hi ha molts fòrums on es diu no, tu no pots parlar de l'Iran perquè no ets d'allà, perquè no ho has viscut, perquè no ho coneixes. Doncs que carai, nosaltres des d'una ciutadania global estem empoderades per a poder opinar, perquè és que ens hi van qüestions que ens tocaran de prop i que ens toquen també als nostres espais polítics, a les nostres vides. I jo crec que això en el treball de Tere s'ha elaborat de manera molt bonica i s'acaba consumant quan tens una catifa i la gent es reuneix i parla, encara que sigui una conversa informal, o vens tu, Anaïta, i ens expliques coses, o ve una altra persona i transmet certs coneixements sobre aquella catifa i crea un moment de consciència col·lectiva. Totalment. I jo crec que aquesta ciutadania global és una de les reivindicacions que a mi més em toquen al cor en el treball de Tere i el que tu també has fet aquí, has aportat la teva part. Gràcies, la veritat és que ha sigut un plaer treballar amb vosaltres, però sí que és cert que aquesta crida a la ciutadania global et fa tenir esperances, malgrat que tot l'escenari de la política iraniana no dona peu a l'esperança, però es pot pensar que amb la pressió de la ciutadania global i la mateixa pressió de la població iraniana que no vol deixar d'exigir el que creu que és seu, que és un país laic, democràtic, just, amb igualtat de drets d'homes i dones, tot això ens permet pensar i desitjar que, malgrat canvi d'intensitat, malgrat que canvi d'estratègia, perquè ara mateix la lluita a l'Iran semblava que estava molt tranquil·la i torna a haver-hi una espurna que pot ser la detenció de la Premi Nobel, que potser això pot provocar noves olejades de manifestacions. Per tant, estem en el moment adequat, en el costat correcte de la història i hem de seguir treballant en aquesta via. No, això que dius del costat correcte de la història és un tema també molt interessant, perquè des del principi de la revolució iraniana, quan hi ha un filòsof com Foucault que s'entusiasma amb la revolució, però clar, ràpidament cau en les trampes de les projeccions occidentals sobre un país que històricament i geopolíticament està lligat en una altra banda del món, no? I aquí és on t'has de plantejar aquestes diferències o aquesta mena de dualismes que tenim en el món, de dir, el món islàmic o el món occidental, com si uns i altres fossin incompatibles i no permetessin una col·laboració política i de consciència. I d'aquí que la ciutadania global a mi em sembli una eina meravellosa per pensar que la ciutadania no és una cosa que et ve donada pels estats o per les ciutats, sinó és una cosa que ens donem els uns als altres, les unes a les altres. Totalment. És a dir, és una ciutadania que no hem d'esperar que l'estat digui jo a tu et reconec com a ciutadà, sinó que nosaltres diem vosaltres sou ciutadanes com nosaltres, no? I penso que això que fa la Tere constantment és precisament cuidar aquest espai perquè això sigui possible. No? És a dir, que l'espai de l'art sempre és un espai d'excepció respecte a les polítiques de la societat, però ens permet mantenir aquest model alternatiu de la política hegemònica que només dona ciutadania a qui ve amb uns acords, a qui ve amb uns diners, a qui ve amb uns filtres administratius, i en canvi els ciutadans diem ens arriben gent que volem que siguin ciutadanes i ciutadans reconeguts al costat nostre.
i bé. Així que hem de continuar amb la lluita, no? De dona, vida i llibertat, sans en de guies a dir. Així que Continuarem. Com l'Iran és un melting pot de cultures, cada regió o cada ètnia té la seva representació en les catifes i, per exemple, les gabbers representen els gashais, que són aquests nòmades, i les seves catifes, que són molt senzilles, solament tenen algun element de la seva vida, la seva cabra, la seva dona o el seu cavall. Però sí que és cert que les catifes es converteixen en elements de reunió. La gent a l'Iran ara cada cop s'ha occidentalitzat més la vida, però abans la gent feia vida al terra i aleshores la catifa formava part de la que era el mobiliari. La catifa ocupava tota la sala, no es trepitja amb sabates, es respecta, a sobre es fa tot, es dorm, es menja, es llegeix, es parla, es prenen els milers de tés amb els samovars. Per tant, la catifa es converteix en un espai que dona peu a ser hospitalari, a poder parlar. I normalment en la cultura iraniana, l'hospitalitat, l'amabilitat i aquest compromís social de que tothom se senti còmode independentment d'on vens, de qui ets i com vens. Això també la catifa ho té. I les de la Tere hi juga molt a favor també. Sí, clar, la Tere té la virtut d'haver recuperat aquest dispositiu, com diem així tècnicament en el món de l'art, que vol dir que és 4 idees, 4 condicions materials per fer aquests quadres d'història meravellosos en els que nosaltres des d'aquí podem entrar precisament en aquest espai d'hospitalitat marcat per la cultura persa, per l'Iran, i un cop estàs veus que són al capdavall de cartró, que pots sentir una certa decepció perquè no són de teixits, de fibres, no tenen aquella mena d'intensitat artesanal, al contrari, tenen una espontaneïtat pròpia d'una urgència d'activisme, no? Totalment. I per tant aquesta catifa que viatja de l'Iran aquí a les exposicions de la Tere és, jo crec, la porta d'entrada al gran problema que l'Iran ens presenta avui en dia en els nostres temps, però que ens permet entrar, això és l'important, ens permet treure's les sabates, posar-nos-hi a sobre i començar a parlar. I que està viva, perquè la Tere, a mesura que passen coses, les augmenta les vinyetes i els estancs, i succeeix alguna cosa i perfila l'altre i aleshores et troba més context. La veritat és que la feina de la Tere hi ha moltíssima feina d'investigació i d'un amor per una cultura mil·lenària que és el bressol de les civilitzacions que se li nota en cada un dels traços. Sí, Tere ha portat al màxim la idea de la viatgera que va, s'enamora d'un lloc, el descobreix i desenvolupa una empatia molt gran del lloc fins a aquest punt d'alguna manera, és a dir, portar des d'allà aquesta construcció mental de la catifa, compartir-la amb nosaltres, adaptar-la a les nostres condicions i convertir-la en espai pont, no?, entre un lloc i l'altre. De diàleg, totalment.